El Tavernes de la Vagnina ha començat l'any com va acabar el passat, amb una victòria a casa. Les festes nadalenques no han suposat un problema per a la plantilla que ha vençut a l'ESD Sueca per la mínima 1-0 i se situa a tercera a dos punts del líder, mancant que juguen els seus respectius partits els altres equips. Durant els primers 45 minuts de l'encontre no hi ha hagut un clar dominador del mateix, malgrat la diferència que hi ha en la classificació, encara que no oblidem que el sueca va aconseguir empatar el seu últim partit a casa. Sense un dominador clar, tots dos equips han gaudit pràcticament del mateix nombre d'ocasions amb un perill similar. En la segona meitat, l'equip local ha excitat Mosegar per evitar perdre la ratxa de no perdre cap encontre en el seu estadi, feu fonamental per als interessos de l'equip major intensitat, l'equip s'ha avançat en el marcador marcant menys de 20 minuts per al final. El lluminós no ha variat fins que l'àrbitre ha declarat la conclusió d'aquest. Després de la victòria, el taverne suma 37 punts i es col·loca com a tercer provisional en la classificació. Per a continuar amb aquesta bona ratxa, visitarà l’Alcàsser Club de Futbol. D'altra banda, l'SD sueca es manté a 5 punts de la classificació.